un lavado de cabeza. T'has hecho un lavado de cabeza. Hola, què tal? Estàvem ja fent tertúlia abans de, sí, abans, bueno, explicava, abans de començar. Sí, explicava anècdotes. Tenim ja els tertulians a punts, tot bé? Tenim a la Mariona, l'Ezequiel, el Marc, la Ivet, tot bé? Tot bé, tot bé. I si us sembla bé, saludem el doctor Lluís Guerrero, perquè avui volem parlar dels 90 anys de la Clínica Sant Josep. Precisament, el doctor ens explicava és que va ser aquest 1 de gener, és a dir, fa molt poc que es commemoren aquests 90 anys de la clínica, doncs parlarem amb ell perquè ell és l'autor d'aquest llibre La Clínica Sant Josep, un compromís per Manresa, en parlarem també. Si us sembla bé, per això hem tingut uns dies, i tenim uns dies, que l'actualitat és força trepidant. Ahir la tarda aquí a Manresa va ser políticament molt intensa. A la comarca. A la comarca. Sí, sí, exacte. Sí, sí. Manresa i comarca. Anem a pams. Vam tenir doncs, ahir la presentació del Felip González amb Miquel Iceta, la presentació de Fem Manresa, en aquest cas aquesta llista unitària de la CUP, i a Sant Fruitós hi havia doncs, l'Artur Mas presentant i donant suport al candidat de Sant Fruitós i també amb inauguració local. Suposo que, la Ivet, hi vas poder sí, ser, home, ahir. Home, i tant, sí, no? Allà, a primera fila. Sí, exacte, presentàvem amb Vicenç Llorenç, és el candidat que presentem a la candidatura de Junts per Sant Fruitós, que és la marca que presentem. I vaja, amb moltes ganes, il·lusió, empenta amb un equip doncs, que té moltes ganes de fer el tomb no? al poble, perquè ho necessita. Sant Fruitós necessita ser un municipi capdavanter també a la comarca, que s'obri a la comarca i que estigui connectat amb la resta de municipis del Bages. Doncs això és el que passava ahir. Demà també serà un dia intens. Demà sí, divendres. No? Demà divendres, si tot va bé, si no ens han enganyat, podríem dir-ho així. Diuen que a l'albada, eh? Primera hora, eh? Primera hora, es parla 7 del dematí, quarts de 7 del dematí, segons sembla, l'operatiu és comú, és a dir, on hi són ells i on hi són ells, és a dir, sortiran més o menys a la mateixa hora per trobar-se doncs, a Can Brians i és on es farà doncs, el pas o el que es fa del pas de Mossos d'Esquadra, Guàrdia Civil, per aquest trasllat fins a Madrid. Això és el que es diu, clar, el que també avui aquest matí algú us deia que clar que la presència de mitjans serà tan important, suposo, tant a les diferents presons, quan surten, quan marxen les furgones, com quan marxaran de Can Brians, que algun mitjà apuntava, deia, ja veurem què és el que passa demà. Sí. Jo crec que estem amb la política dels gestos ara mateix, no? I que demà serà un dia especialment simbòlic a nivell de gestos, no? Cadascú escenificarà una mica el que vol dir, i el PSOE ja ha dit que els traslladarà directament i que, a més, segurament no aniran emmanillats per demostrar que volen dignificar aquesta arribada, no? I en realitat estan rentant una cara quan els estan tractant exactament igual. Han demanat rescat pels segrestats? No han demanat. És clar, demà canvien d'hotel, no? Sí. Exacte. Això no té res que veure amb la llei, ja ho sabem, no? Un tema bàsicament polític, han segrestat aquí X persones, i els canvien d'allò. És bastant trist perquè semblava que hi hauria un gir i en el fons l'únic que estan fent és purament estètic. És purament estètic. És tan injust el que està passant, no? I a més, injust, i jo crec que se salten contínuament la llei, perquè el Tribunal Constitucional no ha contestat el recurs d'empar que tenien els empresonats, i per tant això, bé, és aquests que tant demanen la llei se la salten sempre, han vulnerat drets, drets dels diputats, han vulnerat la presència d'observadors, els nostres drets, no? Perquè sí, al final ens representen a tots nosaltres. Ja seré crític i constructiu, però això passa, perquè tots nosaltres, el poble de Catalunya, bo. Bueno. És a dir, veure, aquí per aconseguir coses s'han de fer sacrificis. Llavors, esclar, cadascú per recuperar el que és teu, per recuperar la llibertat proclamada, per recuperar les majories democràtiques que tenim aquí, què estem disposats a fer? Llavors, perquè el modus vivendi, home, tot té riscos. Llavors, acabes tenint, això és va així, allò que es diu que es mereixem, a vegades és injust això, perquè hi ha gent que està disposada a lluitar i a treballar, i hi ha gent que no. Però clar, o sigui, cadascú de nosaltres pensem en el fons que estem disposats a fer. Ahir, per exemple... I aquí s'acaba el debat, si no vols arriscar res, amb els altres et passaran per sobre, perquè és una maquinària, que jo sempre ho he dit, estem en ple transversalitat del franquisme. O sigui, com parlàveu de la ideologia franquista, del conjunt d'idees franquistes, no? O sigui, com parlàveu de traspassos de vots, clar, van de la E a la E.
d'espanyolisme, espanyolisme, ja està, aquest és el debat, i el que és l'Estat, si va de l'extrema dreta o l'extrema esquerra. El Pozzo, el transversal, quan diem això, és a dir, està claríssim. És a dir, la una, no, no, però és que no és el Pozzo, no, és que el problema, si fos la crosta, com deien, sembla, la sol, no és la crosta. Són les estructures més internes. S'ha tocat el moll de l'os i s'ha vist què és el que ha passat. Per tant, que aquí hi ha transformació democràtica en un altre lloc, zero, aquí sí que s'ha fet, són els territoris, alguns sí, i estem aquí en aquest debat. És a dir, clar, que ja ha passat això a la classe política, però esclar, la gent que ha fet, ara hi ha un debat, ara es convocarà un dia de vaga, hi ha tres dies de preavís. Tres, no? És un o són tres? No, tres dies de preavís. En principi és un dia. La vaga, el sindicat que convoca és un dia. No? Aquesta és una altra. Sí, sí. Altres sindicats diuen que això només va per la meitat del país. És a dir, Comissions Obreres. Sí, sí, això ho dic, Comissions Obreres. És a dir, no se'n recorden de l'antifranquisme? No, no, no. Hosti, hi ha gent de Comissions que va ser torturada per defensar un mínim de llibertat. Ara han fotut un cop d'estat d'estil franquista, fas una vaga general de protesta, però no es protesta per només els que pensen en català, no, no, és per tota la gent d'aquí, però si les classes més desfavorides són les classes populars, econòmicament, no? I per tant, doncs clar, si aquí hi ha més recursos, doncs això és com una piràmide, doncs va l'aigua avall. Però clar, si un senyor Guerra i un senyor Felipe estan blanquejant les dictadures, comparant aquí, les dictadures aquí de Venezuela, clar, de Xile, i dir quina és millor, quina és pitjor, i s'obliden que d'aquí encara tenim enterrats les cunetes. Sí, sí. I quan deia això de la transversalitat, afecta això, és tota l'estructura. No és només el poder econòmic, no? Pues el poder judicial, ja sabeu, de les togues, el policial, agafa els partits polítics, agafa els sindicats, aquí posen una cosa davant de les altres, és a dir, clar, aquí si ets una gran dilio per cojones, aquí som per això, però clar, si és per una cosa d'aquí, no, és per la meitat. Llavors, em fa molta gràcia, també ja acabo, això de la meitat, com ho compten? Perquè, és clar, aquí no hi ha cap meitat de res. Aquí hi ha uns resultats electorals que compten són les urnes, no les enquestes, no? Diu, la meitat dels catalans, no sé, quina meitat? O sigui, l'enquesta, la taula del Bernat, aquí no hi és ni descomptat, es va fer l'1 d'octubre un referèndum, i va sortir un 90 sí i un 10 no. Qui no va anar a votar va ser perquè no va voler. Al contrari, que gent, quan veien les garrotades, fins i tot van canviar de vot a l'hora d'anar a votar. I, per tant, i això va donar un 38%, que és més que no pas el Brexit, amb tot el xou aquest. Bueno, suposo que s'agafen a les del 21 de desembre, que van ser, d'alguna forma, plebiscitàries, el 48 famós. I ara, a sobre, aquí cauen les caretes de tot arreu. És a dir, el senyor Trump, que va perdre les eleccions, recordo, per 3 milions de vots. Bé, quan en un sistema democràtic, quan és un contra l'altre, el que guanya és el que té més vots en un sistema democràtic o no? Doncs ell va perdre. Però és que el sistema arcaic americà que va per representació, i perds representació, tots quan no tens la majoria. Però esclar, això és increïble, no? Doncs aquest tots vol donar lliçons, precisament a Venezuela, quan ja, o sigui, no és el meu candidat, la persona que hi ha hagut, l'han triat ells, ja està, però és que és el president que van votar la gent, no? Ja salta els que, en teoria, ens han de reconèixer nosaltres el dret a l'autodeterminació, que és la suposada Europa, que no ho farem mai, i reconeixen a un que no ha sigut votat per ser president, perquè si és el president... Clar, però és una cosa, quan tu dius tot això, què penses que hauríem de fer, doncs? Què penses que hauríem de fer, doncs? Les castanyes del foc ens les hem de treure nosaltres. Clar. Pensàvem que Europa faria no sé què, el món no, ho farem nosaltres i només nosaltres. Quan intervendran els estats i la Unió Europea i tot això? Quan els seus interessos siguin tocats. Sí, llavors és quan intervendran. I això, si no ho tenim clar aquí... Això és difícil. Esclar, a mi quan em deien a Europa, dic, oita, l'any 45 encara els estem esperant. Tiro enrere, però perquè s'entengui. Esclar, amb la història es deu la perspectiva. És a dir, quan la gent republicana d'aquí va anar a ajudar a alliberar el feixisme, fins a d'Alemanya, de París, d'Itàlia, hi havia una pel·lícula que deia Berlín, París, Barcelona, Madrid. I està reflectit, no? Perquè la gent, doncs res, encara els esperem. Llavors, clar, aquesta Europa democràtica cauen totes les... Es veu que no té els valors europeus, no serveixen absolutament per res. Si es posen pel forro. Aquí tenim unes eleccions, n'hem fet algunes, i hem fet un referèndum. I el senyor Rajoy va destituir un president que no ho podia destituir. Llavors, aquí està votat. Perquè Europa no reconeix el president que hi havia aquí, perquè era un cop d'estat el que va fer el senyor aquest. Llavors, clar, Europa, ja et dic jo, les castanyes del foc les hem de treure nosaltres. I això ens hem de mentalitzar. Però amb això estem. Ens hem de mentalitzar, i és una cosa de lluita, és de lluita i sacrifici. No li pots demanar a la gent que faci certes coses, estigui disposada, quan els propis partits independentistes no tenen unitat d'acció estratègica. O sigui, una cosa, com li pots demanar a la gent, fem això o fem l'altre, la vaga del dia, aquests dies,
costarà molt. Jo he estat en moltes vagues i mobilitzar la gent saps que costa molt. Si a sobre no n'hi ha sobretot unitat... Sobretot amb un teixit de petita i mitjana empresa, no, que la vaga general costa molt. Que està ressentida, està tocada. I que precisament... Hi era, però a partir del moment va deixar de ser-hi. Bueno, pues... Llavors la gent, el que hem de fer és, si els que estan a davant, que s'ha escollit, que s'ha votat, no compleixen els seus programes, s'ha de fer, s'ha de canviar-los. Sí, però aquest és el problema. No és tan fàcil. Però sí que és cert, eh? I abans ho comentàvem, la unitat és el gran quid de la qüestió. No? I en moments tan transcendentals de país, aquest n'és on tenim els nostres líders escapçats, a l'exili, a la presó, una situació tan complexa i tan extraordinària, requereix també de decisions molt extraordinàries. No? En el vessant polític i no? En aquesta confrontació crec que s'ha de deixar de banda si tots tenim el mateix anhel que el tenim, que és la llibertat d'aquest país. I això ho hem dit moltes vegades, no? Nosaltres ens posaríem d'acord ràpid. Fàcilment. I és difícil, així, no? Eh? Però de totes maneres, jo penso que té molt a veure amb on hem posat el focus i l'objectiu, no? També hi ha hagut una campanya d'alimentar o fer altaveu d'aquesta desunió, no? Jo penso que al final podrien haver-hi moltes estratègies compatibles i serien compatibles i probablement una aniria abans que l'altra i fàcilment podríem alinear estratègies i unitat d'acció, sobretot amb mesures que tinguin a veure amb això, amb resistir, amb desobeir, amb no cooperar, amb moltes estratègies que ara mateix jo penso o vull confiar que estan començant a meditar i que estan començant a organitzar-se. Precisament ahir, a part de les presentacions... M'he deixat alguna cosa, això. M'he deixat alguna cosa. CDR, Òmnium i Fem No Violència vam muntar una xerrada que va venir el Martí Olivella a parlar-nos d'estratègia i lluita no violenta, no? Perquè precisament doncs, l'1 d'octubre vam poder fer un atzucac a l'Estat, no? I vam aconseguir fer una acció que, paradoxalment, i és de les que ens interessa fer més sovint... Si l'Estat ens reprimia, quedava malament, i si no ens reprimia, ens permetia fer el referèndum, també quedava malament. Per tant, hem d'aconseguir seguir pressionant o seguir fent estratègies i planificant accions que ens permetin deixar l'Estat d'aquesta manera, no? Sense opcions, perquè si fa una cosa o fa l'altra, sempre esdevé o poc democràtic o va en contra dels seus interessos. Això, que hi tirem a l'olla. Llavors, a partir d'aquí, hem necessitat un temps de serenar-nos, hem necessitat un temps de recuperar-nos, i jo penso que ara estem en disposició de tornar a parlar de tot això, i jo soc la primera, que estic totalment a favor de la unitat, però també és veritat que hem fet anàlisis diferents del que havia passat i de cap on anàvem, ara els hem paït, els hem endreçat, i ara necessitem tornar a parlar. Jo crec que és així. Jo el que veig una cosa és que l'Estat va descabellar tots els lideratges des de l'1 d'octubre. Aquí no queda ni un dels sols líders. Això va dir la Santa Maria. Ni l'Oriol Junqueras, ni el Puigdemont, ni el Sánchez, ni la Forcadell. Per això és una estratègia. És una estratègia. Ells tenen un avantatge. Quan ells marxen de les eleccions i marxa el Rajoy i entra el Casado, que és pitjor, o entra l'un, la maquinària de l'Estat és la mateixa, no canvia. El sistema judicial és el mateix, no canvia. És el contrari, és inclús més repressiu, perquè el que fa a vegades el polític és posar una mica de vaselina. En aquest cas és més repressiu. Per tant, ojo, tenim un problema, quan passa això. I és que estem demanant unitat d'acció. No, el que necessitem és unitat d'estratègia. Per què? Perquè si estem tots a les trinxeres fent acció, qui hi ha pensant? Si ens han escapçat els caps, no? O sigui, potser dintre de totes les organitzacions hauríem de destinar algunes persones i alguns... És que hauria d'haver-hi una comissió d'estudi de tots els partits pensant quina és la pròxima. Perquè estem tots a les trinxeres. Passa alguna cosa, tots allò d'on és. Passa alguna cosa. L'Estat ja té pensat el que farà, el proper moviment. Hi ha un problema, és que si han escapçat els caps, els caps han de ser uns altres. Clar. Està clar. Llavors, hi ha... Sobretot els que estan entre reixes. Això ho diu l'estratègia política. Ho passava als Calderrer, totes les lluites del moviment nacional. Quan una persona està empresonada, no pot ser que tinguis la direcció política empresonada. Perquè ja sabeu què passa a les presos, la conseqüència de la repressió, els símptomes que apareixen de la síndrome d'Estocolm,
clar, per definició no pot ser, diguem-ne, d'aquesta manera, no? Llavors, és clar, el camí que es diu que és de l'unitat estratègica, no només estratègica, sinó funcional, fins i tot. Operativa. Perquè, les perspectives històriques de nacions oprimides, com són els bàltics, una part de les repúbliques que havien accionat Sèrbia de l'antiga Iugoslàvia, com Eslovènia, clar, què feien la gent? Home, doncs feien candidatures unitàries. Primer anaven pel que havien de fer, sortien al carrer i no bellugaven d'allà fins que se'ls reconeixien, encara que enviessin l'exèrcit, si fos el serbi o fos el rus, ja està, i vas fer un referèndum, esclar, sortir, pom, i s'ha acabat. I de les següents eleccions, els partits que es presenten tots separats, ja està. És que aquesta és la manera. Llavors, és que no fer una candidatura unitària per les europees, no ho entenc. No, europees, qualsevol. Quan se posa... Però et poso aquesta, que és la més fàcil. Quan es posa interessos que no són ben bé els de tots, sinó els d'un grup de determinat per davant, doncs clar, passa això. No, parlo en general. Sí. És un problema de criteris, llavors és això... Com eleccions municipals, perquè es pot guanyar bé unes eleccions municipals. Home, si tu fas una llista que és molt transversal, que agafes diferents sensibilitats, tens molts més números. Però bueno, és el mateix. Sí, però escolta, és el mateix problema. El 21D ja parlàvem de la unitat. Ja. I ja està, el president Puigdemont també va estar aquí doncs, intentant trobar l'encaix entre tots plegats i tampoc no va ser possible. Jo crec que és un país que repeteix la història, no? Que al final, en moments importants, doncs, goita, anem tots separats. I llavors, enllaçant amb el que deies, una altra de les pors i dels problemes, que això ho hem comentat altres vegades, és la normalització d'aquesta situació. Normalitzar que tenim els nostres dirigents a la presó, a l'exili, i que, esgota, aquí no passa res, i cada dia hem de continuar aixecant la persiana i hem d'anar fent la vida normal, no? I de normal no en té res aquesta situació. Ens n'hem d'ocupar tots plegats a anar-ho doncs, denunciant i fent totes les accions possibles. És evident que hem de tenir gent pensant-hi, però bueno, hi ha tants fronts, però sobretot no normalitzar aquesta situació, no? Que amb el temps es tendeix a això. I preparar-nos pels judicis que vindran. Exacte, el que no ve sé. Ara jo crec, sí, doctor Guerrero. No sé si puc intervenir en això. Oh, i tant. Més faltaria. Recordo perfectament de que teníem per davant sempre un full de ruta. I sempre es parlava del full de ruta. En el moment que entra en joc la repressió de l'Estat, comencem a parlar només d'exiliats, de presos polítics, i tot va per aquí. I a partir d'aquí, l'únic que fa l'Estat és sembrar la zitzània, sembrar la divisió que s'aplica en el terreny polític, el terreny social, ara que diuen això de la vaga aquesta, que és la meitat. Bueno, tot és la meitat, és clar, en qualsevol vaga, doncs segur que no pensen el mateix els treballadors que els empresaris. Això és normal, però sempre estan posant en relleu la divisió, i bueno, la divisió ja la normal, la pròpia, la situació social, cultural, política, etcètera, no? Si us sembla bé, donem pas al doctor Guerrero. Abans, però, és que jo vaig sentir l'olor. La Mariona deia que tenia gana jo al començar. Sí. Doncs mira, si llavors després podem fer-hi un tastet, perquè des del tastet de l'abat de la pastisseria ens han portat avui doncs, aquests productes. Avui l'Ester, us ho expliquem, ens ha portat trufes sense llet ni gluten, que no, trufes també de pinya colada, cors de xocolata i xocolata Yasu, i les barretes de xocolata, nata i terra de iogurt, que després, si us sembla bé, una mica sí, Mariona, algo podrem menjar, no? Crec jo abans de... Però has dit trufa sense trufa? No, sí, sense gluten. No pot ser guai gris, No, trufa sense llet. Sense llet ni gluten, perquè són especialistes en intoleràncies alimentàries per persones veganes i diabetis. Ja fan galetes veganes sense ou i sense llet per intolerants i sucs de fruites naturals fets al moment. Estan al carrer de l'Abat 62 de Manresa i avui ens han portat doncs, aquest tastet que després, en tot cas, provarem. I donem doncs, el pas, en aquest cas, al tema que ens ocupa en aquests moments no, que volíem parlar avui, que són aquests 90 anys de la Clínica Sant Josep. Que, clar, de l'any 29 fins ara, el canvi deu ser espectacular, perquè, doctor Guerrero, quin va ser, jo el desconec, per exemple, l'inici de la Clínica Sant Josep aquells anys, l'any 29? A veure, l'inici de la Clínica Sant Josep és les Serves de Sant Josep, una congregació religiosa, ve a Manresa el 1884 i s'instal·la aquí perquè hi ha una quantitat important de noies i nenes,
el llenguatge de l'època, esgarriades. Per què? Perquè teníem doncs, una població de 20.000 i escaig treballadors del sexe femení en les colònies tèxtils des de Berga fins a Oles Esparreguera. I el 80% eren dones. La resta de la població tèxtil eren homes. I com que treballaven les nenes en aquella època, doncs bé, el problema estava servit, no? Aleshores, doncs, per reconduir algunes situacions d'aquestes bosses de fragilitat social, de pobresa, etc, etc, arriben les monges aquí, s'instal·len allà i comencen a acollir noies d'aquestes. Per guanyar-se la vida, el que fan les monges és muntar un taller tèxtil, en el qual hi treballen elles i les nenes que acullen, i també les monges es dediquen a fer vella de malalts a domicili. Es dediquen a això. I aleshores, 1884, s'instal·len en un edifici a la Plana de l'Om, i el 1885 hi ha l'epidèmia de còlera, la tercera epidèmia de còlera important del segle XIX a Manresa. A Manresa hi ha tres llocs, però a Manresa. Aleshores, elles doncs, han de fer un gran esforç, però tenen molta pràctica, que deixen molta pràctica en la cura de malalts. Després, més endavant, doncs, vindrà, per exemple, una altra epidèmia important, que és el grip del 18. Doncs, tot això doncs, va creant uns hàbits i una manera de treballar i tal, i acaben concebint la idea de dedicar-se plenament al tema sanitari. O i més, quan l'Hospital de Sant Andreu doncs, estava ja sota la llosa dels més de 700 anys que tenia aleshores, ara en té uns 760 aproximadament, i havia anat molt de menys, no tenia recursos ni per rehabilitar l'edifici, ni per les instal·lacions, ni pel personal. El personal sanitari, pràcticament la major part era voluntari, no tenien recursos per comprar doncs, que viures, medicaments, etc. I sempre s'havien de fer a captes i tal. I per tant feia falta alternatives o complements. I aleshores elles diuen, doncs, escolta, demanem muntar un sanatori, es deia així, sanatori Sant Josep, i van demanar permís a Roma, van demanar els permisos corresponents, i el dia 1 de gener del 1929, sense cap mena d'acte extraordinari ni res de res, simplement obren portes. I així es va començar la clínica Sant Josep. Allà on són, eh? Allà on és ara. On és ara. Aquests permisos devien tardar, perquè, és clar, no és com ara, que ja... Sí, van correu estar... electrònic i no sé què, sí, sí. Van estar dos o tres anys fent tràmits. Clar, sí, clar. I quantes eren? Bueno, ara si haguéssim d'obrir una clínica, no sé quants anys durarien els tràmits. Hi ha alguns que estan encallats, no sé. Per correu electrònic. Quantes monges eren, ho saps? Van obrir sis. Sis. Poquetes. És que gairebé totes les congregacions eren molt petites i van tenir un impacte brutal en els municipis. Sis, i venien d'una comunitat de Terrassa. Terrassa, bueno, esclar, encara més tèxtil. Elles no tenien cap especialització? Era simplement el que havien après amb la seva pràctica? Sí. O hi havia gent... Després algunes, o sigui, es van anar afegint, cada vegada la congregació va ser més important, més nombrosa, i es van anar formant. I aleshores ja algunes havien passat doncs, pels estudis... per les facultats de medicina on havien estudiat per infermeres i, bueno, a partir d'aquí comencen a fer les coses doncs, bé. I de Terrassa no serien les Josefines? No. Comencen sent les serves de Sant Josep, fins que arriba un moment que el Vaticà els diu, escolteu, de Sant Josep, Josefines i això, n'hi ha 400 congregacions. Aquí heu d'encunyar un nou nom. I, finalment, uns 10 anys o 15 després, doncs es diuen religioses filles de Sant Josep. Filles de Sant Josep. I són fins, doctor Guerrero, elles? O fins fa poc. Bueno, elles, elles tenen com a propietat seva la clínica Sant Josep fins als finals del 1994, fins al 31 de desembre del 1994,
que hi ha, doncs sí, que hi ha la fusió amb el centre, és a dir, quan és centre hospitalari. Tota la fusió de... Però algunes d'elles, com que són infermeres i porten cotitzant doncs, uns anys i no estan jubilades, doncs segueixen treballant d'infermeres fins a la seva jubilació, amb la qual algunes van ser infermeres de la clínica doncs, fins al 2000 enllà. I quan entra llavors l'activitat privada a la clínica? En el moment en què hi ha tota la fusió hospitalària a la ciutat? En aquest últim, aquest darrer període. Sí. Sí. Acaben, o sigui, diuen que s'ha de fusionar, imposen la fusió de la clínica Sant Josep amb el centre hospitalari en el 94 i diuen que retiren el conveni de la Seguretat Social el 31 de desembre. Aleshores, a partir de l'1 de gener del 1995, està en el sector privat. Clar, perquè tots hem nascut a la clínica Sant Josep, no? Sí. Jo almenys he nascut a la clínica Sant Josep. Jo també vaig néixer, sí. I, perquè, clar, el referent... I allò era públic en aquell moment. El referent d'aquest, no? Del néixer també és un dels puntals, jo crec, de la clínica Sant Josep. A veure, no? cal dir que des de que neix la clínica Sant Josep fins ara, podríem dir fins avui mateix, sobretot és sempre una clínica quirúrgica, tocoginecològica i traumatològica. Fonamentalment és això. Cirurgia i traumatologia en els primers anys eren una sola especialitat. O sigui, els cirurgians eren els mateixos traumatòlegs i traumatòlegs cirurgians. I, per tant, havien aquests, havien els tocoginecòlegs, per exemple, pues, l'Àngel Tomàs i Jordana, que era el pare del Josep Tomàs Cabot, aquest era un, doncs a partir d'allà doncs, comencen a recollir tot el sector aquest dels parts que abans es feia tot a casa. La meva. I alguns, doncs, llavors els van portant a la clínica Sant Josep, però segueix tot el tema dels parts a domicili fins que el doctor Lletxós, passada la guerra, s'instal·la a Manresa i diu, guaita, s'ha acabat la història. S'ha acabat això de mirar que si aquesta casa està en condicions higièniques per fer el part, si aquestes no en té, clar, si això és un desastre... Clar, si això... No sé com funcionava, i això. És a dir, això es mirava... Clar, no, clar... Jo vaig néixer a casa, A casa? Jo també hi vaig. Era la comadrona del poble. Sí, sí, ma mare va decidir que havia de néixer a casa. Llavors suposo que se'n devia penedir. Mira, bullir l'aigua, he bullit totes les coses que intervenen, el que es feia. O sigui, aviam, el debat de si un part natural ha de ser assistit a un centre o no, això seria un altre tema a part. Però bé, el tema és que com que la major part de vegades les condicions higièniques no eren les correctes, aquell company, el doctor Lletxós, es nega a anar a domicili. I diu, guaita, jo només assistiré les urgències, si hi ha una urgència l'assistiré, però si no, només els que vinguin a la clínica de Sant Josep, que ho tinc tot controlat. I això dius quin any? Això és l'any 40 llarg. 45 aproximadament. Es coincideix quan s'acaba la Segona Guerra Mundial, fixa't, Sí, és curiós. Jo vinc d'una família d'infermeres, la meva besàvia era comadrona i a Súria, i la veritat és que sempre va assistir parts a casa. I en canvi la meva àvia va estudiar per comadrona i va ser practicant tota la vida perquè això de fer-ho a casa ja no ho veia tan clar. I era cap als anys 50, sí que ja em quadra, no? Aquesta evolució de... A més, quan hi havia complicacions, que clar, no saps que... Clar, no t'ho trapaves. No ho saps abans si hi haurà complicació, no? Fins que hi ets... I abans que tampoc no hi havia les tècniques d'ara, no? De radiologia o les ecografies, que sabies en quina posició venia el nen o nena, no? Clar, això està més controlat, però llavors, no sé com... Ara ho sabem tot, però en aquella època... Però abans, clar, era sorpresa. És allò que posaven una tisora sota el coixí, o aquells pèndols, no? O la línia del cap. Què és això? Que no sé, que es veu que si tens un remolí... Ah, sí? I això és cultura popular, eh? No, oita. Sí, sí. Científic no és. No és científic, eh? Comadrona, no? I la forma de la panxa, també. No? És una altra, no? Doncs el cert és això, que sempre ha estat una clínica
quirúrgica, traumatològica i tocoginecològica. A banda de que hi hagin hagut després altres especialitats. Perquè a la que la clínica està oberta en l'any 29, molt poc després, ja és l'any següent o així, que comencen a venir metges de Barcelona a atendre manresans a la clínica. Això, aquesta és una altra... O sigui, sempre, no? Sempre va ser una clínica oberta, sempre ha estat una clínica oberta. I de gent important, grans noms de Barcelona, que han vingut ocasionalment a la clínica Sant Josep a treballar, bueno, ens en faríem creus. I això? Han vingut el Gil Bernet, el Puigverd, el Moisès Brogi... Bueno, n'hi ha una pila de noms de grans mestres que han vingut allà. I això era pel referent que significava la clínica Sant Josep, que hagi tingut aquest pol d'atracció d'aquests metges. O sigui, quan s'obre la clínica Sant Josep, el que fan les motges és oferir-la als metges que estan treballant a l'Hospital de Sant Andreu, l'únic de la ciutat, i al dispensari municipal. I aquests diuen, bueno, doncs escolta, doncs com que la beneficència la fa allà, i les consultes les faia a casa, doncs les altres coses doncs les faia a la clínica, doncs ja m'està bé. I comencen així i llavors es comencen a afegir especialistes de fora. Aquí no teníem prou especialistes locals, però a fora n'hi havia, sobretot a l'entorn de la capital. Aleshores comencen a venir i allò comença a créixer i comencen a fer prestar serveis d'especialitats diferents. Què li falta ara a la clínica? Una especialitat, perquè ara deu tocar oftalmologia potser només. Oftalmologia n'hi ha. Ara quan es va fer també el canvi, el canvi cap a dalt. Sí, justament ho anuncieu des del Canal Taronja. Jo això ho he vist. Jo em vaig cooperar, ja no. Toca fusta. Soc telespectadora del Canal Taronja. Especialitats pràcticament hi són totes. Menys la supertecnologia de centres de màxim nivell, com seria, jo que sé, la neurocirurgia, em refereixo a la cerebral, perquè la de columna es pot operar a la clínica, part d'aquesta cirurgia es pot fer a la clínica, però bueno, ja, en fi, no se li pot demanar gaire més en quant a serveis. Està concertada per això? Té serveis concertats de la pública o no? La clínica actualment està en el sector privat, el qual vol dir que assisteix no només als que hi van pagant, sinó a un ampli, molt ampli sector social que té mútues privades i no només aquests, sinó que també atén mútues d'accidents laborals, accidents de treball, accidents d'automòbil, perquè això també va per mútues, que això ja no és seguretat social, és una altra via, les mútues esportives, també és un altre camp, i això no agafa cap sector elitista de la societat, sinó que aquí hi va com anaven al principi, perquè en l'any 30 s'explica que hi va classe treballadora a la clínica a operar-se i a fer-se el que sigui. Hi ha registres d'això que et diuen treballador de la fàbrica no sé què. I això es manté fins ara. Gent que té mútua n'hi ha de tots els estrats socials i de totes les cultures. En aquests moments, de totes les cultures també. Sí, i tots els colors, diguem-ho així. Sí. I el que sí que també en els darrers anys hi ha hagut una aposta també per remodelar-la, és a dir, també s'han fet fortes inversions també a la clínica de Sant Josep en els darrers anys cap aquí. La clínica Sant Josep ha estat en remodelació constant com tots els centres sanitaris. Això, els grans canvis, els grans creixements de la clínica es fan de l'any 52 al 57, de l'any 82 al 85 i finalment en aquests últims temps. Gairebé cada 30 anys, no? Sí. Bueno, esclar, és... Cada quan es va quedant obsolet tot, tot, perquè tot canvia, la medicina canvia la manera de treballar, canvia els sistemes d'organització, canvia tot.
Que a més és un món supercanviant, el de la... No? Sí. Quan ara... I avançat, no? I, que... I ara és una clínica en projecte, que té projectes concrets sobre la taula, alguns per executar-los doncs, de forma ja quasi bé immediata. No? I s'ha quedat petita la clínica? Bueno, de moment no. Té capacitat de creixement perquè quan estava en el sector públic la clínica tenia molts llits. Sí. I aleshores doncs té algunes ales d'edifici, per exemple, en la quarta planta hi ha alguna ala d'edifici doncs, que encara no... està tancada. Està tancada. Sí, capacitat de creixement en té. Encara en té. En té. Mm. Sí, sí. I, bueno, i quan un creixement important va ser quan, després de la fusió de la coronària amb el centre hospitalari a l'any 1986, doncs quan es queda buit l'edifici, doncs, bueno, la clínica acaba fent-se el seu una altra vegada i bé, allà hi ha moltíssima activitat. Vull dir, la clínica com a edifici és gran, eh? Sí, sí. No és petita, és molt gran. Que és que potser tenim al cap el que diu la Mariona, no? La part ginecològica potser és sí. Perquè és el que ens tenim bueno, tots no, més al cap. Externes, les consultes ginetir. Externes, també. I ara també important... Sí, que em va atropellar un senglar un cop i vaig anar. Caram. No, perquè també la part, el que deia la Mariona, el Cimetir, no? El sí, centre clar, aquest ja. De Medicina de l'Esport, que també està fent una gran feina en aquest sentit. Sí, sí. Allà es farà una remodelació perquè també estan en creixement constant i necessiten també doncs més espais que ja se'ls hi donarà. Uh-huh. I bé, ja dic, és una clínica que arriba del 1929 fins ara, sempre en projecte de creixement i de fer les coses bé, i ara seguim exactament igual. Seguim amb projectes per tirar endavant i fent les coses el millor que es pot, que sol ser molt bé. I amb aquest, com diu el títol del llibre, amb aquest compromís per Manresa, doctor Guerrero, amb aquest sí. Per Manresa, eh? L'organització, sí, sí. Diria el qui mana, per dir-ho, qui remena les cireres, qui és? És una fundació? Bueno, és de la Fundació Altaia. És Fundació Altaia, no? És Fundació Altaia. Fundació sí, Altaia... integrat en Fundació. Sí. Fundació Altaia està en el sector públic, com ja sabem, està en el sector de la salut mental, està en la medicina esportiva, està en la dependència, està en els grans sí, minusvàlids i està en el sector privat, està una mica a tot arreu, no? És a dir, per tenir totes les branques cobertes en aquest sí. Cas. Ai, sí, sí, sí. Home, per la ciutat és important tenir, no? Disposada de tanta experiència, de tenir una clínica de tants anys amb tants bons professionals. Jo en tinc molt bones experiències. A vegades tampoc som massa conscients de lo que tenim, perquè hi ha grans ciutats de Catalunya que no tenen clíniques sí. I tenen hospitals pues, gràcies a la tasca que es va fer des dels anys 80, no? I tampoc som tan conscients a vegades de que tota aquella àrea en realitat és un parc sanitari. Sí, sí. Hi ha Sant Joan de Déu, l'edifici de Mosaic, Salut Mental, correcte. Clínica Sant Josep, això en qualsevol ciutat li dirien parc sanitari. Aquí això ni ho diem ni ho tenim en l'esquema mental. No? És veritat, seria una paraula de màrqueting important, però sí, és tot molt pròxim. Jo... Sant Andreu, com a soci sanitari, sí. Delegat a ciutat, diguem-ne. O sigui, el parc sanitari a Manresa, vaja, jo no sé, jo el veig molt clar, no? Sí. No, però sí, posar en relleu això, que és important per la ciutat, pels bons professionals, i a més encara destacaria per el bon tracte personal. Jo personalment que sempre m'he trobat a la clínica, amb totes les estades, no? Uh-huh. Si hem tingut tots experiències, bueno, jo n'he tingut i personalment hi ha bueno, una gent fantàstica, que et sents molt ben acollit. Això és molt important. Sí, tant, tant. Això forma part també de qualsevol procés de tractament i curació. Clar, acompanyat. Sí, és important. El personal que dèiem abans influeix molt en això. I tant. No és el centre, l'organització, sí. Sinó les persones que formen part d'això. Sí, sí. No tothom atén igual, digues que és així. Això afecta a tothom, també als professionals.
no és el mateix doncs, tenir un professional que sigui un gran expert en alguna cosa, sinó que també, en fi, s'ha d'expressar d'una forma que acompanyi amb aquell malalt doncs, en el seu procés i, per tant, doncs, una certa amabilitat, empatia, etcètera, etcètera, s'ha de tenir, perquè si no les coses no funcionen. Sí, l'experiència client, no? Us trobeu, deia ara la, abans de la conversa no? oficial, ara, parlaves de la manca de metges. Sí. Això us afecta en aquests moments a la clínica o al sistema sanitari? Amb aquest parc sanitari Manresa us hi trobeu sovint amb mancances en alguna especialitat? O sigui, a veure, la falta d'especialistes afecta tot Catalunya, tot el país. Ara bé, afecta Manresa, sí. Els llocs més punyents, doncs, potser seria l'Hospital de Sant Joan de Déu, perquè la seva obligació contractual amb la societat és d'un altre nivell al ser un centre concertat, per tant, públic. A la Clínica Sant Josep en falten? No, perquè quan no n'hi ha de locals, en venen de fora. Una estructura més privada. Sí. O sigui, clar, en el sector privat les coses són diferents, perquè tot depèn doncs, de l'oferta i la demanda, no? No tampoc és que sigui així tan descarnat com estic dient, no, però ja, bueno, però juga l'oferta i la demanda. Per tant, doncs, si algun especialista doncs, de determinada cosa que em podria faltar aquí doncs, hi veu un camp de desenvolupament, doncs, sí, doncs no. també ve. Diu, guaita, doncs, un dia a la setmana o dos, doncs, vaig a Manresa i, en fi, encara que el seu punt d'exercici preferent doncs, sigui una altra ciutat. No, ho comento perquè és veritat, això de l'automològica, sí, que sí. Els últims anys, fa uns anys, Manresa era molt complicat. Sí, però ara amb això sí que s'ha posat fil a l'agulla, ara sí, l'any 2018, sí, eh? Ja és l'any sí. passat, en quan la mateixa Fundació Altai, a dalt a l'hospital, ara ja té una unitat oftalmològica, i en aquest cas també la Clínica Sant Josep té una altra doncs, unitat oftalmològica, és a dir, aquí el problema s'ha resolt i ara, si no tinc mal entès, pots anar tranquil·lament, el que tu deies, Ezequiel, quan tenies una urgència oftalmològica no sabies, no sabies. Tothom havia encendit, és que hem d'anar a Terrassa. Sí, no? Una pujada de pressió, vaig trobar fumut, farà això per 15 anys enrere, sí, potser. Sí. Sí, sí. Clar, jo em vaig quedar amb aquesta idea. Doncs no, ara hi ha urgències oftalmològiques. En canvi ara, que això no passa, no? Inclús amb una urgència t'envien al Paulí, pots Taulí? O Terrassa. Per Taulí, sí, pot ser. Sí, aquí no. Però en aquell moment no. Per Taulí i Sabadell. Sí. Però a Terrassa hi ha urgències. Sí, a Terrassa jo crec que és el que deia la Ivet, no? Aquestes urgències oftalmològiques, que és el, suposo que el comentari... Les 24 hores. Sí, exacte. Però ara això aquí, ja hi ha urgències també doncs, oftalmològiques a la Fundació Altai i recentment doncs, la Clínica Sant Josep també ha obert doncs, una part doncs, oftalmològica en aquest sentit. De professionals, quants estem parlant, doctor Guerrero, que puguin haver-hi actualment a la Clínica Sant Josep? Uf! Moltíssims? No sabria dir-ho, però 100 no sé quants llargs. Hi ha molts en contracte. Sí, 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 100 i molts. Cal que quasi que estaríem parlant, ara ja potser, ell deia no, que quan hi ha falta un especialista pot ser que vingui de fora, però no estem parlant quasi bé de metges i de professionals d'aquí a casa, de Manresa i de l'àrea, de la nostra àrea d'influència. O hi ha de tot? Hi ha de tot, és que està absolutament barrejat. O sigui, la primera divisió que hi ha a la clínica en personal mèdic és que alguns formen societats i, per tant, la societat és un equip de treball i altres que són professionals lliures d'una sola persona doncs, que ve a prestar aquell servei. Sí, exacte, els que donen les fan visites, sí, sí. Aleshores, doncs, aquesta, a partir d'aquí ens marca doncs, unes formes de treballar. Diu, tenim un equip de traumatologia, d'acord, molt bé. Tenim un equip de medicina interna, tenim un equip de cirurgia, però en canvi doncs, tenim otorrinos, dos o tres, que cadascú va a la seva, o tenim doncs, oftalmòlegs, o tenim el que sigui. No? Aleshores, això són molts especialistes, amb una certa rotació, perquè no sempre són els mateixos a vegades. Alguns estan aquí una temporada i pel que sigui doncs, se'n van exercir en un altre lloc, però llavors immediatament ve algú de fora.
i els serveis sempre estan coberts. O sigui, jo per dir, hem estat una temporada sense no sé què, doncs tampoc sabria què dir-li, eh? No, això no ha passat. Amb aquest llibre va costar molt, doctor, la Clínica Sant Josep, Un compromís per Manresa, molt de temps, perquè clar, ell deia, no, suposo anar buscant, no, arxius, el que anar trobant... sí, perquè per ell no hi era tot... encara, eh? No. Que té una edat, però no és tan gran. Ai, ai, amb el 29, no. Compte. a veure, jo quasi... com que vaig començar a treballar a la Clínica Sant Josep quasi bé a l'acabar la carrera, doncs quasi aviat hauré viscut la meitat d'aquests anys. Sí, sí, no, i tant, clar, sí. O sigui, en aquests moments jo sóc no el més vell de la casa, afortunadament, però sí que sóc el més antic en exercici continuat. Està bé. I, per tant, sí que he vist molts, molts i molts canvis. Eh? Quan, sí, això deu comportar triennis, no, això? No? Broma, ai, ai. Això comporta arrugues. Sí. Mals de cap, no? Mals de cap, jo també. No, i experiència, això segur. Bueno, i trajectòria, no? Traçabilitat, que diuen, no? Que va començar en un moment. Que... Sí. Doncs ens tocarà menjar aviat, eh? Tenim tots aquests productes que ens porten des d'aquesta tastet de l'abat, des d'aquesta pastisseria. Avui ens han portat, diguem-ho bé, jo ho llegeixo per no equivocar-me, trufes sense llet ni gluten, trufes de pinya colada, cors de xocolata negra i xocolata yasu, i barretes de xocolata, nata i terra de iogurt. Aquests productes i molts que anem veient aquí al Bar Relluda els poden trobar al carrer de l'Abat 62 de Manresa, en aquest cafè de l'Abat. Li agraïm, doncs, al doctor Guerrero que ens hagi volgut acompanyar parlant, doncs, d'aquesta clínica, d'aquests llargs anys a la clínica i de la seva trajectòria, doctor Guerrero, perquè és llarga la del doctor Guerrero a la clínica i també, doncs, com a doctor a la ciutat. Gràcies per ser avui aquí. I també gràcies a vosaltres per haver-nos acompanyat en una nova tertúlia. Estarem molt amatents, Estarem molt amatents al que passi, perquè aquestes jornades seran complicades, la de demà ho serà especialment, i segurament per les properes també ho seran. Gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. I fins la propera. I als telespectadors i oients, que ens retrobarem demà amb un nou Barra Lliure. Adéu-siau.